Diputació de Barcelona. El senyor Antoni Graupera, com dèiem abans, president de l'Associació de Restauració i Turisme de Mataró i el Maresme. Sí, hola, bon dia, senyor diputat, amics, companys, bon dia a tothom. Perdoneu-me, però porto un constipat impressionant, eh? Vull dir que faré tot el que pugui, però m'hi esforçaré. Nosaltres, primer de tot, agraïm pues, el poder estar avui aquí com a nou membre en representació de lo que és la serralada litoral i de lo que és el Montnegre Corredor. Torno a repetir, ho agraïm molt perquè davant d'aquesta incertesa que hi ha avui en dia, temps difícils, futurs molt incerts, som potser els gremis i aquestes entitats que representem els empresaris els que hem de fer un esforç, tirar endavant les coses com puguem. Per què? Perquè el que no tenim que fer mai és caure en el desencís i en el desànim. No, cada dia tenim que mirar de fer més coses. Això per nosaltres, venir aquí avui en dia com a nous membres, ha sigut una oportunitat perquè és la nostra filosofia, és la nostra mentalitat de fer coses sobretot amb productes nostres, amb productes de la nostra terra. Penseu, jo represento més el que és la comarca del Maresme, i el Maresme per mi és, no vull dir la millor, però vull dir quasi la millor comarca que hi ha a tot Catalunya. Per què? Perquè tenim de tot. Tenim marc, amb uns productes de la marc extraordinaris. Per l'altra banda, per la part oest, tenim tota la serralada, que és el parc natural, la serralada litoral i el Montnegre Corredor. I tenim uns productes perquè molt boníssims, aprofitant que tenim un microclima que potser no el té cap més comarca. I això ens permet tenir uns productes de l'horta, uns productes del marc durant tot l'any d'una qualitat extraordinària. Nosaltres com a gremi estem lluitant molt, molt i que molt amb el tema de productes de la proximitat. Ho deia el meu company, de que anem a buscar de vegades moltes coses a fora quan les tenim aquí en la seva època i en el seu temps necessari, no? I l'avantatge que tenim és que tot aquest producte el tenim collit del mateix dia. I moltes vegades, jo sempre, i el gremi ho defensa, és que tots aquests productes ni tan siquiera passin per càmeres, per neveres, perquè al començar el procés del fred, sempre aquests productes perden qualitat. La primera cosa que com mengem nosaltres, el que fem servir primer de tot és l'olfat. L'olfat a la que un producte ha passat per fred, tot aquest flaire que fan, poden ser les maduixes, els pèsols, el que vulguis, això perd qualitat. Per això que nosaltres sempre estem aprofitant i defensant el producte de proximitat. Nosaltres, a part de... estem ficats dintre del Maresme, encara que no us ho creieu, hi ha actualment 54 mostres gastronòmiques de productes que tenim nosaltres al nostre abast. Això què vol dir? Que es fan molts esforços per fer aquestes mostres. El que jo, com a president del gremi i de vegades parlant amb els alcaldes de la comarca, els dic que estem fent batalles, però la guerra no la guanyem, i és que tindria que haver més unitat, tindríem que anar tots a una, tindríem que tirar endavant doncs, quan es fa el pèsol, que fos el pèsol del Maresme, de la comarca, quan fos la maduixa, doncs, també que fóssim tots els que tiréssim endavant del carro. I aquesta oportunitat que tenim de vendre'ns a l'exterior no la tenim, o sigui, ens quedem molt en les nostres cases. I avui en dia ja sabeu que primer de tot és unitat i després vendre't a l'exterior, perquè els de casa ja ens coneixen tots, ja no cal que fer aquestes mostres. Doncs això és una de les coses més importants que el gremi vol tirar endavant. Ara us parlaré d'algunes mostres gastronòmiques que estem defensant nosaltres. Ara tots sabeu que és el temps de pèsol.
bueno, si comencem a parlar de Pèsol, jo que sóc fill de pagesos, després vam passar restauradors als pares, vull dir, us estaria parlant del Pèsol i de veritat que us agradaria. Tinc una conferència només pel Pèsol, perquè és igual, no? Actualment tenim aquest Pèsol, aquesta perla verda que en diem nosaltres en allà, que tenen unes característiques pues, impressionants. Per què? Perquè aprofitant aquest microclima que tenim en el Maresme, segons un biòleg que ens va venir a veure, diu que la dolçor del Pèsol del Maresme és precisament per què? Perquè tenim aquest vent de Maresme que ens entra en una salabró. Llavors totes les pesoleres que estan exposades en el vent del mar, davant d'aquesta salabró que els hi porta aquest vent, ells fan una reacció diferent i li posen més dolçor. Davant de la salabró ells hi posen dolçor. Per això aquest Pèsol que tenim nosaltres, el de Llavaneres, el del Maresme, el de la Floreta, el Garrofal, pues, és aquesta qualitat que té d'aquesta dolçor. Clar, té d'estar collit en el seu punt també, té d'estar fet també en el seu punt. Vull dir que són moltes característiques per tenir un bon plat de Pèsols. No vull estendre més amb el Pèsol perquè és un dels productes a mi que m'agrada més i li tinc més carinyo, no? Però després del Pèsol tenim pues, la maduixa, tenim les cireres, fem també les jornades del peix i del marisc. Penseu que el peix i marisc que tenim en el Maresme, vull dir, no és que siguin quantitats industrials, però tenim unes qualitats impressionants, començant per la gamba, els camarlans, els llenguados, els peixos per fer el forn, dorades, corballs, bueno, m'estaria aquí extenent, però tenim una qualitat impressionant dintre de lo que és el producte que nosaltres podem oferir. I també és un dels productes que potser no hem sabut vendre bé per la qualitat que té. Després de les jornades del peix i marisc, també tenim el que és el tema dels bolets, tenim els calamarenys també, tenim un calamars que encara que se'n pugui pescar tot l'any, durant el setembre, octubre, el calamars, per exemple, que aquestes jornades es fan anys de marc, aquest calamars és d'una qualitat extraordinària, no té res a veure amb el que ens vingui del Marroc, de França o de la Patagònia, vull dir, el producte no té res a veure, no? També tenim el tema dels bolets, la mongeta del ganxet, bueno, després cada municipi té alguns productes pues, molt, molt peculiars, per exemple, a Llavaneres té la coca de Llavaneres, tenim els farcits, la poma farcida, les peres farcides, bueno, que estaríem aquí fins parlant de productes i el que tenim que fer a l'acabar és anar a dinar tots perquè ens entraria una gana impressionant, no? I per això no em vull estendre més. Amb el tema de les mostres gastronòmiques no em vull parlar més ja. El que sí que us vull dir també és que el gremi estem fent una tasca molt important avui en dia. És que tenim una escola a Mataró, una escola de restauració en què formem tant pastissers com cuiners, com barmans, com tot. I des de fa un any és una escola que ja té 20 i pico d'anys. I des de l'any passat tenim un assessorament, anem agafats de la mà amb el CET, amb l'Escola de Turisme d'aquí a Barcelona. I de veritat que n'estem molt satisfets en aquests moments de tenir aquesta escola assessorats pel CET, perquè ens surten uns nanos molt ben formats, molt macos, i de veritat que volem que siguin el futur del nostre ram, no? Del que és la restauració. El nostre ambient és més el Maresme és més de restaurants. Hi ha cuiners extraordinaris. Sempre dic el mateix jo, no se saben vendre en l'exterior, a part de que tenim casos excepcionals com la Carmen Ruscalleda i algun més, però no ens sabem vendre a l'exterior i aquest és el nostre problema, no ens sabem vendre. El gremi fem el que podem avui en dia, pues, tots passem les nostres dificultats i es fa dintre del que es pot. Torno a repetir, nosaltres sempre estarem al darrere del gremiat, al darrere d'aquestes mostres, al darrere del que és tot la cuina catalana i tot el que és producte de proximitat. Jo no sé si m'estic massa, em penso que em van donar pocs minuts. Sí, em donen permís, vull dir que no. Que...
Pero ya de hablar de cuina y de hablar de productos de la horta y de la tierra, yo me estaría aquí. Ya os torno a repetir que los gremis son los que tenemos que aportar hoy en día la veu cantant y animar al pueblo restaurador que les está pasando canutes. ¿Por qué? Porque bueno, hi ha una davallada econòmica i aquest futur incert que tenim, bueno, el tenim aquí, no ens l'hem buscat, l'hem trobat, però tenim que fer front sempre a totes les dificultats que puguem tindre. Bueno, no m'estem més. Si voleu un dia us faré una conferència del pèsol i sabreu el que és un pèsol bo i algun producte més, no? Pues gràcies a tots. Gracias por la taula, gracias regidor, por haberme aguantado un rato y no os puedo decir nada más. Buen día a todos. Gracias. Gracias, señor Graupera, y sobre todo gracias por la confianza en el proyecto y la seva participación.